Tot vehicle automòbil va equipat amb un sistema de frenat per desaccelerar i aturar el vehicle. Si bé que en un vehicle lleuger n'hi ha prou amb la força que fa el conductor sobre el pedal de fre per desaccelerar i aturar el vehicle, a partir d'un determinat tonatge és imprescindible disposar de sistemes de força de frenat independents de la força del conductor. Un d'aquests sistemes és per pressió d'aire comprimit. Un sistema bàsic de fre d'aire comprimit podria estar format per un compressor, un dipòsit acumulador, una vàlvula distribuïdora i els cilindres o pulmons amb les corresponents conduccions. Si bé que un vehicle equipat amb aquest sistema de fre es podria desaccelerar i aturar, en el cas de quedar sense aire al sistema no tindria cap possibilitat de poder fer-ho. És per aquest motiu que els vehicles amb el sistema de frens d'aire comprimit van equipats amb diferents elements de seguretat i diferents circuits com a mesura de seguretat i també per regular la pressió dins del circuit de frena. Un esquema de fre d'aire comprimit està format per símbols que identifiquen els diferents elements que el formen. Les numeracions dels símbols tenen un significat concret. En el compressor, la entrada és per aspiració i és l'única que va marcada amb el nombre 0. A la resta d'elements, la entrada que ve del compressor va sempre marcada amb el número 1. Les entrades, quan provenen dels diferents circuits, si només n'hi ha una, també va sempre marcada amb el número 1. Però si a més l'element té una entrada provinent del compressor, sempre serà aquesta la que estarà marcada amb el 1. La que prové del primer circuit, l'1, tindrà afegit un altre 1 i estarà marcada com 11. Si hi ha un segon circuit, l'1 portarà afegit un 2 i estarà marcada amb el número 12. Les sortides van marcades amb el número 2. Si n'hi ha més d'una, el 2 tindrà afegit un 1 si va al primer circuit i estarà marcada com 21. La que va al segon circuit, el 2, té afegit un altre 2 i va identificada com 22. El 2 portarà afegit un 3 si va al tercer circuit, quedant com 23. I el 2 portarà afegit un 4 a la sortida que va al quart circuit, quedant marcada com 24. Si l'element té entrada de pressió de comandament, estarà marcada amb el número 4. En el cas d'existir més d'una entrada, el 4 tindrà afegit un 1 si ve del primer circuit o un 2 si ve d'un segon circuit, quedant marcades com 41 i 42. L'entroncament de comunicació amb la pressió atmosfèrica va sempre marcada amb el número 3. Els esquemes de fre també estan formats per línies de diferents colors que representen els conductes. Cada color té un significat concret. El color vermell d'intensitat mitjana identifica la pressió de reserva del sistema. El vermell intens significa que la pressió és més alta que la del sistema. El vermell d'intensitat suau indica que la pressió és més baixa que la del sistema.
El vermell a intervals identifica els conductes del fre de mà. El color groc amb intensitat alta vol dir pressió de treball alta. El groc amb intensitat suau indica pressió de treball menys alta. El color blau identifica la pressió atmosfèrica. El verd correspon al líquid refrigerant o anticongelant. El color marró intens correspon a pressió alta en un circuit hidràulic. I el marró amb menys intensitat identifica la pressió baixa en un circuit hidràulic. En un circuit de frens, la pressió de reserva que va identificada amb el color vermell comprèn des del regulador de pressió fins a l'entrada de les diferents vàlvules distribuïdores. La pressió de treball representada amb el color groc va des de les vàlvules distribuïdores fins als diferents cilindres o pulmons. La pressió residual, representada amb el color vermell de menor intensitat, és la que va des de la vàlvula de 4 vies quan les seves vàlvules de sobreeiximent estan tancades fins a l'entrada de les diferents vàlvules distribuïdores. I la pressió del fre de mà, identificada amb el color vermell amb línies a intervals, comprèn des de la vàlvula d'accionament del fre de mà fins als acumuladors de força elàstica.